Per parlar de l'edició d'enguany, la desena, tenim amb nosaltres el president de l'Associació Coral Cardedeuenca, Jaume Sala. Bona nit. Hola, bona nit. Aquest any, 10 anys. Com va començar tot i per què? Bueno, pues això va començar amb una idea del director de la Coral, que encara és el director de la Coral, l'Emilio de la Linde, i la gent que hi havia a la Junta, que estava presidida llavors per la Maria José Cáceres, pues els hi va entusiasmar la idea i es van començar a treballar fa 12 anys, van estar 2 anys treballant, abans no es va poder fer el primer, i bé, doncs va ser una manera de portar una mica més de música, diguem, a Cardedeu. Era la idea de fer música, diguem-ne, culta, i no tan sols de coral, i era, bueno, per això de mirada que a Cardedeu es poguessin fer també coses que teníem que anar potser fora a veure-ho. Una mica, 10 anys, són bastants anys, agradeu per una agrupació de música. Llavors, quina és la clau de l'èxit? Bueno, aquí amb l'èxit és treballar. Vull dir, aquí no hi ha un altre... És treballar, és tenir il·lusió de tirar-ho endavant. És de que quan les coses potser no acaben de sortir bé, doncs buscar la manera de que l'any següent surtin millor i, sobretot, tenir la il·lusió de cada any fer-ho millor i de portar gent bona i de que ompli més el centre cultural. Cada any tens una il·lusió diferent per tal de tenir ganes de tirar endavant. Quan us vau plantejar el festival, ja us el vau plantejar d'aquesta manera tan eclèctica, la música tan diversa? Bé, bàsicament, el primer festival era això, era més que tot volia ser de música culta, de música, de recitals, de més d'orquestra i així, i a mica a mica vam anar traient, doncs, que si primer algun any hi vam afegir jazz, hi hem afegit, doncs, l'any passat música cubana, aquest any hi ha música d'arrels africanes, sempre ve a ser lo mateix, una mica l'idea, però posant-hi l'accent cada any en alguna cosa una mica diferent per arribar a més gent i fer-los acostar al festival de música i a la coral. Parlem una mica d'aquest programa d'aquest any, una mica què ens hi trobarem de nou respecte a l'any passat i una mica quina és la línia que segueix una mica aquest any. Bé, sobretot aquest any el que ens trobem de nou és que hem decorat, diguem-ne, hem vestit el centre cultural, el vestíbul del centre cultural, amb tots els anys de festival. Llavors, si entres ara en aquest moment al centre cultural, et trobes unes parets de fúcsia que et cauen a sobre, ple de fotografies i de programes, de realment que et dones compte al mirar de la feina que s'ha fet, la gent que s'ha portat i que, per tant, bueno, és un orgull per nosaltres només veure aquesta entrada. No? I tant, perquè veiem ara, llegint això, no?, que Miguel Poveda, Lluís Llach, personatges importants, no?, de realment la música, que deu saber, haver estat complicat portar-los fins aquí, a Cardedeu. Bé, mira, aquí això al principi vam començar lògicament d'una forma molt humil i com es comença tot, molt a poc, i a mica, diguem, ens vam anar, com ho diria, semiprofessionalitzant, no? Va entrar gent, doncs, com pot ser el Manel Calvet o pot ser la Mary P, que van ajudar una mica a que anéssim ampliant les mires i que poguéssim contactar, doncs, amb programadors, amb gent, doncs, que feien que poguéssim anar rascant per trobar bones actuacions i que les poguéssim pagar, que això és un gran repte. Deies aquest any, pels 10 anys, l'exposició. I després les actuacions, el que hem volgut fer aquest any de diferent potser també és de que de fer-ho al carrer a la plaça Sant Corneli, doncs, en vez de fer-ne una, com vam fer l'any passat, doncs aquest any n'hi ha dues, vull dir que se'ns veigués encara més a fora, ja que fèiem 10 anys, doncs, bueno, fem un regal més gran a la gent i haurem omplert tant el dissabte com el diumenge al migdia de música fora, que tothom podrem gaudir-ne sense haver d'anar al centre cultural. Després d'aquests 10 anys, clar, l'any que ve costarà una mica, no?, de superar aquesta desena edició. Com, bueno, es preveu? Això cada any ens fem la mateixa pregunta, sí? Però ens la fem quan acabem l'última actuació, no abans, perquè si no, ara encara tenim el cap amb tot el que hem de fer aquest cap de setmana, i que a més és molt bo, perquè el divendres amb la companyia Cercle de Sons i l'espectacle Temps, doncs jo crec que és una petita joia que tothom qui s'acosti al centre cultural, m'hi jugo el que vulgueu, de que sortirà emocionada, perquè és
la música i la dansa aèria fusionada amb llum, vull dir que és una cosa, és una joia tremenda. I amb aquest nom curiós del Kubamba. Sí, això és música d'arrels africanes, el músic és el Loli Silva, que és de Guinea-Bissau, i està fusionada amb jazz, amb swing, amb de tot, vull dir, amb música de tot tipus, perquè a més els músics són d'arreu, vull dir, hi ha músics sud-americans, n'hi ha d'aquí, i per tant, i a més també amb dansa, o sigui, aquest any realment em sembla que dansarem pràcticament amb totes les actuacions, menys amb el cant coral del diumenge, amb el cor infantil Amics de l'Unió, que també és un gran concert perquè aquests nanos canten de meravella. Molt bé, doncs esperem que vagi molt bé aquesta desena edició. Felicitats, des d'aquí us volem felicitar. Gràcies. I que per molts anys més. Gràcies per ser avui aquí. Vale.